Des d'Esquerra Unida volem fer les següents reflexions pel que fa al passat plenari ordinari de l'Ajuntament de Biar del mes de juny. Es tracta de la moció que impulsa la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i que s'aprova anualment amb motiu del 28 de juny, el Dia Internacional de l'Orgull. Des d'Esquerra Unida lamentem que no s'hagi impulsat cap acte reivindicatiu ni cap concentració o similar al nostre municipi com es feia a la legislatura anterior, on Biar va ser pioner en la creació de la regidoria d'Igualtat i en impulsar aquestes polítiques. Cal tindre en compte que especialment en els àmbits rurals encara queda molta feina per fer pel que fa a la visibilització de les persones LGTBI, treballant des de la base, en l'educació dels i les més joves, per a que cada persona pugui estimar a qui vulgui sense condicions. Des d'Esquerra Unida vos convidem a que pugueu enviar les vostres preguntes a través de les xarxes socials o del nostre correu electrònic i així llançar-les en cada vídeo. És per això que es preguntem per l'auditoria acústica realitzada per el so de les campanes situades a la torre de l'església de la Nostra Senyora de l'Assumpció de Biar, després de les queixes d'alguns veïns. No entenem com es pot fer una auditoria acústica amb uns segons de medició. Així mateix entenem que el so de les nostres campanes forma part de la idiosincràsia biaruda i de la identitat dels nostres pobles. Veïnat i visitants han de saber a on venen, perquè un poble ha de ser per als seus habitants.